meravellosament. Per crit, senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt el cor. Donen gràcies en el Senyor Déu nostre. És realment just i necessari és el nostre deure i la nostra salvació, que sempre, Senyor, vos elevem. Però més que mai en aquest dia de Pasqua, que Crist ha estat immolat, perquè Crist és l'anyell vertader que esborra el pecat del món. Ell morint destruïa la nostra mort i ressuscitant vos ha tornat a la vida.